però jo no crec que siguin les faules de La Fontaine, perquè no queda massa clar en el llibre si s'està llegint un text poètic, i més aviat m'inclinaria perquè està llegint una novel·la, potser fins i tot una novel·la epistolar, de les moltes novel·les epistolars que es van publicar en el segle XVIII francès i que fan un cos literari d'una potència important.